President, senadores, senadors, el nostre grup parlamentari està en general d'acord amb tot el que es planteja la moció del Partit Socialista sobre el model de beques. Sobre el paper, la moció parla d'equitat, d'impossibilitat de molts estudiants de no poder accedir a l'ensenyament universitari per qüestions econòmiques, de modificar la normativa per evitar que els estudiants es quedin sense beques, de revisar els topalls de renda i patrimoni per rebre una beca i, per exemple, eliminar les traves establertes per accedir al programa Erasmus. Esquerra Republicana tenim molt clar que l'Estat hauria de pagar, de posar tota la carn a la graella per evitar que cap persona que vulgui estudiar a la universitat es quedi sense fer-ho per una qüestió de diners. I sí, actualment ja està passant. Milers i milers de joves s'estan quedant fora del sistema universitari per culpa de l'actual sistema de beques. Negar aquesta evidència, molt més enllà de la gestió del govern, senadors del Partit Popular, em sembla com a mínim imprudent. Analitzem breument el sistema universitari espanyol. Al nostre entendre, estem davant d'un sistema sense model, o més ben dit, d'un sistema amb un model il·lògic. En aquest sentit, malgrat estar d'acord amb la moció presentada pel Partit Socialista i de les acusacions que fa el govern del Partit Popular, el que està clar és que un per l'altre i el més calent està a l'aigüera. I els primers afectats, sobretot els i les estudiants. Per una banda, l'Estat ens cedeix la possibilitat d'establir des de cada comunitat autònoma les taxes que vulguem i, per tant, de marcar una línia de preus concreta. Per l'altra, però, ens nega la possibilitat de gestionar la política de beques. Podem gestionar les taxes, però no podem gestionar les beques. Perdonin, però la política de taxes i la política de beques han d'anar estretament lligades i ara mateix van totalment separades, en línies oposades. Quina lògica té això? Doncs aquest model ha sigut beneït tant pel Partit Popular com pel Partit Socialista. I aquí deixi'm que m'aturi perquè crec que vivim un altre cop el dia de la marmota. Article 172.1, apartat G de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Correspon a la Generalitat, en matèria d'ensenyament universitari, la competència exclusiva sobre la regulació i gestió del sistema propi de beques. Entendran que a nosaltres ja ens cansa tornar altre cop en aquest punt, però ho repetiré perquè ens dol profundament. Com va recordar ahir un company meu de grup, se cepillaron el Estatut. Malgrat això, malgrat que se lo cepillaron, van deixar vius alguns articles, però ni amb allò que a priori estaven d'acord, vostès han pogut respectar. El Tribunal Constitucional, aquell òrgan instrumentalitzat políticament, ha resolt en múltiples ocasions a favor de la Generalitat. La gestió exclusiva de les beques recau sobre el govern de Catalunya. La gestió exclusiva de les beques recau sobre el govern de Catalunya. Si us plau, ho repeteixo. La gestió exclusiva de les beques recau sobre el govern de Catalunya. No ho entenem. No entenem com primer ens diuen. Cal complir la llei. I són justament vostès els qui no ho fan. Insisteixo, com ens poden dir, com ens poden dir que hem de complir allò que diu el Constitucional i vostès després no ho fan. Saben fins a quin punt es podrien ampliar els ajuts als estudiants de Catalunya si la gestió de beques la fes la Generalitat? Ni més ni menys que 150 milions d'euros. 150 milions d'euros respecte al que hi ha ara, d'increment. D'acord, l'Estat es nega a cedir-nos la gestió de les beques. D'acord, almenys deixaran, doncs, que els estudiants del nostre país rebin el percentatge de beques que els correspon pel nombre d'estudiants que representen el conjunt de l'Estat, oi? Doncs tampoc. Resulta que ens acostem al 15% dels estudiants de tot l'Estat i rebem entre un 11 i un 12% de beques. I això, insisteixo, és tant culpa del Partit Socialista com culpa del Partit Popular. Partit Socialista, la seva moció va carregada de bona intenció intentant aportar llum al sistema de beques i amb això ens hi trobaran i estem d'acord. Volen millorar el sistema? Doncs per nosaltres, millorar el sistema és disposar de més recursos per aconseguir incrementar fins a 150 milions d'euros més els ajuts en aquesta matèria. Doncs si volen millorar el sistema, ajudi'ns a fer el traspàs de beques. Ajudi'ns. Està a les seves mans millorar el sistema. És així de senzill. Moltes gràcies. Muchas gracias, senador Picornell, Grupo Parlamentario.